Bé, nosaltres, com és públic i notori, és la primera vegada que hem estat com a partit dins de la institució. Fins ara, Esquerra Unida, el Partit Popular o el Partit Socialista estaven representats. Nosaltres, com a gestió i com a part nostra, valorem positivament no només la presència de Compromís, sinó la tasca que, en aquest cas, jo com a diputat puga haver fet. La que puga o no puga haver fet el president Rus, pues bé, suposa que podria ser, al nostre entendre, amb altres paràmetres i millorable. Evidentment, ells estaran contents perquè els venen donat molts dels programes, però creiem que ha faltat una miqueta de reivindicació de més programes propis de la Diputació, per a la pròpia Diputació, sense tindre que esperar que vinguin, en aquest cas, des de Madrid, que és qui les pot otorgar. Jo abans, Isabel, quan he comentat lo de que te venien donats, igual no m'he explicat bé, ja, i per això entenc un poc la crítica que me pot haver fet Rafa. Jo el que vull dir és que quan parles amb els alcaldes, quan parles amb regidors, moltes vegades te diuen és que jo no necessite esos diners per a fer això que voleu que jo faça, que serà tremendament respectable, probablement, però és que a mi m'interessa més esto altre, o adelantar, sí, el pago a proveïdors. Que moltes vegades quan han vingut alcaldes han comentat això. Clar, sí, efectivament, i dius, però clar, entre perdre els diners i tindre X diners per a fer lo que siga, pues, pues me llança a la piscina, que és una crítica positiva que te fan molts alcaldes, no?, en aquestes coses, en molts dels programes de la Diputació. És el que volia dir. Isabel, per la pregunta inicial que havies fet... Sí, les principals reivindicacions dels ajuntaments. Les principals reivindicacions, bàsicament, quan jo he parlat o he tingut l'oportunitat de parlar amb els meus alcaldes i amb altres alcaldes, bàsicament assistències tècniques, bàsicament obres d'acabar edificis o d'infraestructures i també, d'un temps així, per desgràcia, ajudes socials. No? En última instància, la Diputació està fent una tasca que part li toca, i part no li toca, i a més som conscients, i fins i tot el Partit Popular ho ha dit públicament. Què part no li toca? Aquella que hauria de fer la Generalitat Valenciana i que no està fent-la. Així s'ha ficat l'exemple de teleassistència. Vindran més, vindran més. Crec que darrere de tot això s'amaga un debat que està viciós, un debat viciat, per qual partits com Esquerra Unida o Compromís, que parlem obertament de l'abolició de les diputacions. Però vull que se sàpiga, l'abolició de les diputacions, almenys des de la vessant de Compromís, nosaltres no creguem en l'estructura provincial. Al no creure en l'estructura provincial, per ende cau l'òrgan de gestió de la província, que és la Diputació. Jo moltes vegades, explicant-li al president, president, Compromís no té res ni contra vostè, tema personal, ni contra la Diputació. A nosaltres no ens agrada la divisió provincial. I com no ens agrada, per a nosaltres la divisió és el nostre país, el País Valencià, però està en la nostra institució, la Generalitat Valenciana. No? Generalitat Valenciana, que està fallant més que una escopeta de fèria, per desgràcia, per a tots els valencians i totes les valencianes. I aleshores, clar, si situem en un debat en el que, per una banda, vols i penses que les diputacions es deurien bé, però per altra dius, bueno, en aquests moments és una administració sanejada, els teus alcaldes s'adrecen a tu, tens que lluitar en l'avantprojecte que ja està clavat en el Congrés dels Diputats de Madrid per a debatre. No és que, en aquests casos, el Partit Popular, que és qui ho proposa, no és que se pensi una reflexió sobre les diputacions, sinó que el que fan és augmentar el poder. Jo tinc una broma en el meu partit, i és que el meu partit té dos diputats provincials, un en Castelló i un a València. Jo li comento al meu company de Castelló que nosaltres passem de ser els diputats anecdòtics a ser els superdiputats de la coalició, per la capacitat també que tindrem a l'hora de decidir, de veure, de gestionar en els nostres alcaldes, alcaldesses. Mira, a curt termini nosaltres creiem que el principal repte que té ara la Diputació, ara és ara, a mes d'octubre, és presentar uns pressupostos del 2014 en la mesura de les seues possibilitats que siguin consensuats. Al fil d'això, evidentment, nosaltres, i dins d'aquesta tasca de fiscalització, estem darrere de l'àmbit de l'execució del pressupost del 2013. No? Un dels temes que va plantejar en el darrer plenari de la Diputació el president va anunciar que, i nosaltres hi vam apuntar molt aquest anunci, és que la Diputació, que havíem aprovat el pla conjunt de les administracions públiques, pensava que, com que era millorable aquest pla, anava probablement a treure un pla propi a partir de gener. Nosaltres estem molt expectants d'allò que se puga presentar com a un pla propi d'empleo i, evidentment, nosaltres recolzarem i donarem les idees que creguem convenient quan tinguem un esborrany. I de més calat, i crec que ja va ser fins a la finalització de la legislatura, no sé com acabarà,
evidentment, és el que ha comentat Rosa, és la participació de la Diputació dins del debat en l'àmbit de la reforma i la racionalització de les administracions públiques. No oblidem que el president de la Diputació de València encapçala a tots els presidents de Diputacions d'Espanya respecte al grup de treball d'esta llei. Nosaltres creguem que un dels eixos fonamentals és la mancomunitat de serveis, més que dotar de més contingut encara a les diputacions, i des de luego jo crec que a cap partit polític, ni al que ho ha proposat, en este cas al Partit Popular, ens agrada aquesta llei, i per tant aquesta llei deu de ser molt treballada i molt esmentada dins de lo que són les Corts espanyoles. Concha. Sí, bàsicament respecte a este últim debat que s'està generant, en la proposta de llei de la reforma de l'administració local, les empreses públiques quasi s'estan condemnades. Sí que es va fer una crítica i fins i tot el president Rus la va recolzar públicament, de que una de les vessants millorables del pla d'empleo conjunt de les administracions públiques és que deixaven fora a les empreses públiques. Jo crec que tots els que estem així, en els nostres pobles tenim una empresa pública, jo de fet soc el president de la meua, del meu poble, i jo compartisc el criteri que manifesta Rosa de que davant dels guanys econòmics que sempre ha de tindre una empresa privada, perquè és legítim que la tinguin, no són ONGs, jo prefereix parlar d'una reversió d'un guany social, en aquest cas de l'empresa pública, que el fet que hagin quedat fora és de tot el món criticable, tot el món ho ha criticat i crec que la crítica és encertada. A partir d'ahir, com comentàvem abans, la mancomunitat de serveis no s'ha de confondre el debat amb la mala gestió que, per exemple, ha manifestat Rafa, que en el seu moment les empreses o els tres pobles teníeu... Mancomunitat del servei de la replegada del FEM, crec que són dos debats absolutament diferents. Se pot mantenir una mancomunitat de serveis amb una bona gestió i, evidentment, amb unes penalitats si algú no paga. És a dir, que Seraví pagara i la resta no, doncs molt bé per a Seraví, que és el que toca, i molt mal per a la resta. Però això no denota tampoc que aquest sistema siga roïn, perquè en aquest cas el teu exemple ha sigut roïn. La prova és que no queda ningú. Bàsicament, a nosaltres el que ens agradaria és que la Generalitat complirà el que té encomanat i les funcions pròpies de l'Estatut d'Autonomia. Problema, que no ho fa. I amb tot el criticable que s'ha pogut criticar, en aquest cas el Partit Popular, que governa la Diputació, el seu president, Alfonso Rus, sí que n'hi ha que reconèixer que jo el que li demano és que continuï tenint aquesta sensibilitat davant de determinades actuacions que... No ens toca perquè són impròpies, però donat que tenim una economia sanejada, què les fem? Perquè en última instància estem en política, o pensem almenys en compromís, que els polítics estem en política per a solventar els problemes dels ciutadans i de les ciutadanes, no per a goreixar-los. I si nosaltres podem ajudar-los, ajudem-los. Que no ens toca, passem-li la factura a qui té que pagar. Però si nosaltres puguem, paguem-lo.